des d'aquest dilluns els contenidors del barri de la Sagrada Família de Manresa ja estan tancats. Troben al Nepal el cos de la que podria ser la vegenca desapareguda durant l'estiu. I en esports se celebren els 30 anys de la creació del Club Rugbi Castellet. Aquests són els titulars més destacats d'avui dimarts 24 de setembre. Comencem l'informatiu central. Bon vespre. Des d'aquest dilluns, els contenidors del barri de la Sagrada Família de Manresa ja estan tancats. D'aquesta manera, ja són 3 els barris de la capital del Bages que compten amb el nou sistema de recollida de residus. En el seu primer dia, però, es van acumular deixalles en alguns dels contenidors. El motiu? Alguns veïns encara no havien anat a recollir la targeta que permet obrir-los. Entre un 70 i un 80% dels veïns empadronats a la nova àrea d'aplicació ha recollit la targeta i aquest fet ha provocat que al peu d'alguns contenidors s'hi hagin dipositat bosses de residus, tot i que sense grans acumulacions. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha decidit ampliar una setmana més el període per a recollir les targetes al local social de l'Associació de Veïns del Barri. Com ha explicat el regidor delegat de Ciutat Verda i Urbanisme, Pol Hugueta, a aquesta televisió, aquesta segona fase d'implantació dels contenidors no afecta a tot el barri sencer, abasta el 90% de la Sagrada Família. Només queden fora d'aquesta segona fase una sèrie de carrers que per proximitat es faran conjuntament amb el barri de la Font dels Capellans, en la que serà la tercera fase i algun carrer més estret que no permet la càrrega lateral dels camions i que s'implementarà junt amb el centre històric. La tercera fase del desplegament es farà aquest octubre i abastarà el 10% restant de la Sagrada Família, el barri de la Font dels Capellans, Vila d'Ordis i Cots Guix Pujada Roja. Només en quedarà fora una part de la Pujada Roja, que per les característiques dels seus carrers tindran un tipus de contenidors diferents, com els del centre històric. La campanya informativa en aquests barris s'iniciarà a finals de setembre i el tancament de contenidors està previst per al dia 14 d'octubre. Durant l'estiu els vam explicar que 2 catalans havien desaparegut al Nepal. Es tractava d'un noi de Berga i d'una noia de Sant Feliu Sasserra que van desaparèixer quan estaven fent una excursió a la zona de Pokhara. Es van trobar restes mortals del noi, però no de la noia. Avui, però, s'ha sabut que les autoritats del Nepal han trobat un cadàver a la zona on va desaparèixer la parella. El cos l'han trobat a un gorg després que baixés el nivell de l'aigua. Encara no l'han identificat, però sembla que podria ser la veïna del Bages. Un cos sense vida ha aparegut a la zona muntanyosa del circuit de Annapurna, al Nepal, indret on van desaparèixer una dona de Sant Feliu Sasserra i el seu company de Berga. Aquest últim va ser trobat sense vida pels equips de rescat el passat 27 d'agost. El que ha aparegut recentment l'han localitzat a un riu, després de que disminuís el nivell de l'aigua, però encara no s'ha pogut establir la seva identitat. La policia portarà el cadàver a Pokhara, a la seu del districte, per a iniciar el procés d'identificació. Els agents creuen que els joves podrien haver relliscat el riu mentre fotografiaven una cascada, ja que van aparèixer allà les seves pertinences. Aquests excursionistes van iniciar la ruta de senderisme el 25 d'agost, quan es van registrar en el projecte de l'àrea de conservació d'Annapurna. És un dels circuits més populars de l'Himàlaia nepalí i es torna especialment perillós durant la temporada de monsons, degut a les fortes precipitacions i les condicions climàtiques adverses. En política, ara us parlem d'un nom propi. David Bonvehí, l'últim president del PDeCAT, s'incorporarà aquest dimecres al govern de Salvador Illa com a director general d'Economia Social i Cooperatives. Aquesta direcció general està adscrita al Departament d'Empresa i Treball de Miquel Samper. El nombrament oficial serà aquest dimecres durant la reunió del Consell Executiu. Aquest cap de setmana hem entrat a la tardor i, per tant, ja s'ha pogut fer balanç de les temperatures d'aquest estiu. Segons dades del Meteocat, Catalunya ha viscut un estiu càlid, també pel que fa a les temperatures mínimes. Aquest estiu del 2024, doncs, és el tercer estiu amb més nits tropicals. A la Catalunya central n'hem viscut una vintena.
Durant aquest estiu no s'han batut registres a cap de les 188 estacions. Tot i això, l'estiu del 2024 se situa com el tercer amb més nits tropicals des de l'any 1998. La tendència continua. La gran majoria d'estius, des de fa una dècada, estan entre els 10 amb més nits tropicals. En relació a l'any passat, hi ha una rebaixa important del nombre de registres tropicals al conjunt de les estacions. Enguany no arriben a les 3.500. De fet, les estacions del Meteocat, ubicades a la Catalunya Central, han registrat només al voltant d'una vintena de nits tropicals. Entre els indrets que acumulen més nits tropicals destaca en primer lloc Barcelona, amb més de 60 en la majoria de les seves 6 estacions. L'estació del Raval s'endú el rècord amb 67, el que representa el 75% de totes les nits entre el 21 de juny i el 19 de setembre. Al centre de Barcelona la temperatura no ha baixat dels 20 graus, al 75% de les nits i n'hi va haver 10 tòrrides de consecutives a l'agost. En els registres de mínimes també despunta Badalona, diversos llocs a les Terres de l'Ebre i Tarragona i també Portbou. Pel que fa a nits roents, aquelles en què els termòmetres no han baixat dels 30 graus, aquest estiu no se n'ha registrat cap en lloc de Catalunya. Més enllà de la calor, la Diputació de Barcelona, amb la campanya d'informació i prevenció d'incendis forestals, ha fet balanç de la temporada d'incendis. A la província de Barcelona, l'estiu ha acabat amb 135 focs i 26 hectàrees cremades. La campanya d'informació i prevenció d'incendis forestals de la Diputació de Barcelona tanca l'estiu amb 135 focs i 25 hectàrees cremades. El Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals ha tancat la campanya d'aquest any amb 135 incendis forestals, agrícoles o periurbans, que han cremat 27 hectàrees de les localitats barcelonines. Aquesta és una xifra molt similar a la del 2023, quan, a la província, es van declarar 132 focs amb una afectació total de 15 hectàrees. Dels incendis produïts aquest any, la majoria han estat de massa forestal i la comarca que ha concretat més hectàrees cremades és Anoia. Durant els 76 dies de campanya, el personal del PBI ha informat directament prop d'unes 70.000 persones. D'aquestes, 7.500 són al Baix Llobregat. Ja a l'inici de la campanya, els ajuntaments demanen sempre la responsabilitat als ciutadans, doncs la immensa majoria dels incendis són provocats per l'acció humana. Home, a la ciutadania el que se li exigeix és responsabilitat, perquè pràcticament la totalitat dels incendis provenen de factors antròpics, no? De factors humans. Diguem-li que pot ser una via de tren, pot ser una línia d'alta tensió o pot ser un descuit d'algú que amb una cigarreta doncs, l'abandona al mig del bosc i això és l'inici d'un incendi, no? Per tant, el que nosaltres sempre demanem a la població és responsabilitat i que també sigui conscient de que el jardí, o sigui, el manteniment de les zones verdes privades s'ha doncs, de tenir cura de tenir en condicions. A més, s'ha intensificat el model de prevenció d'incendis, prioritzant la informació i la dissuasió de conductes imprudents. Jordi Fàbrega, diputat delegat de Prevenció d'Incendis i Gestió Forestal, ha destacat que l'esforç en el dispositiu d'informació és de més de 2 milions d'euros. A Berga, la jutgessa del jutjat número 2 ha decretat presó provisional comunicada i sense fiança per l'agressor sexual de Porreig. L'home de 82 anys va agredir una menor d'edat dijous passat. La víctima i l'agressor són parents i per això a l'home se li ha imposat prohibició expressa d'incomunicació i allunyament de la nena. Commoció a Porreig per la detenció d'un veí de 82 anys com a presumpte autor d'una agressió sexual a una menor. Agents dels Mossos d'Esquadra de la comissaria de Berga van detenir dijous passat l'home després de rebre una denúncia per agressió sexual. Els fets han passat en l'entorn familiar de la menor. El presumpte agressor i la víctima són parents. L'home va passar l'endemà divendres a disposició del jutjat de Berga. La jutgessa del jutjat d'instrucció número 2 va acordar presó provisional, comunicada i sense fiança, amb prohibició expressa d'incomunicació i allunyament de la víctima per presumpta agressió sexual amb accés carnal a una menor de 16 anys amb aprofitament per vincle de parentiu. La investigació continua oberta.
En cultura, el grup musical Joget i Maria Ribot van estrenar aquest divendres a la tarda al Mercat de Música Viva de Vic el seu cinquè disc, Ribera. El concert va tenir lloc a la Sala 3 de l'Atlàntida de Vic i la formació ha presentat les noves cançons en un format inèdit amb la tècnica del so envoltant. Les dues ànimes del grup que celebren 10 anys de música han pujat a l'escenari de Vic acompanyats de Marina Lluch, que s'ha integrat recentment a la banda i que alterna la bateria amb la guitarra. Aquest any, o sigui, teníem ganes de tocar només cançons del disc nou perquè ens encanten, portem molt temps treballant-hi, llavors teníem, a més, és com un concert molt immersiu, molt com que cotxa el públic en tots els sentits, perquè a més és surround la proposta, i sí, ens tenim 45 minuts, llavors tocarem el disc i aviam si incisem amb les cançons noves. El nou treball sortirà a la llum el proper 24 d'octubre i està format per cançons que narren històries humanes i que beuen dels records dels avis. Són cançons molt sentides, ha explicat en una entrevista a l'Agència Catalana de Notícies, Joget. Bé, aquest cinquè disc i després de 10 anys considerem una mica que és un roda el món i torna al born, és a dir, que sentim que estem passant per llocs que ja havíem passat però amb tota la motxilla d'aquests 10 anys juntes i també amb la Marina, que això és una novetat, diguem, integrada a Joget i Maria Ribot. I sobretot són cançons, creiem, molt sentides, molt empacades, que tornen a aquesta idea potser de cançó molt primigènia que ja hi havia en Viatges i Flors, però recollint el so i tota la transformació que també hem anat tenint tots aquests anys, no? Amb la producció del senyor Chen, que també és una cosa interessant i important en el so, però molt arrelada a la nostra essència, que són aquestes guitarres i aquestes veus i aquesta cosa més coral o essencial. Després de 10 anys de trajectòria, Joget i Maria Ribot han presentat al Mercat de Música Viva de Vic el seu darrer treball, Ribera. Es tracta del seu cinquè disc, un treball que, segons ha apuntat Joget, transita per llocs per on ja havien passat, però amb la motxilla de portar 10 anys junts i també amb la incorporació de la Marina Lluch. Ens ha estat bastant orgànic perquè vaig entrar en febrer-agost amb la bateria i el pad i llavors, doncs, a mesura que hem anat compartint escenari, estones i tot això, al final doncs, he gravat algunes veus del disc i ara amb la guitarra doncs, ja som els tres i això és com... Ostres, sí, sí. El compositor indica que aquest últim treball està format per cançons molt sentides i empacades, que tornen a aquesta idea de cançó molt primigènia que ja hi havia en Viatges i Flors, el seu primer treball, però ara recollint a la vegada el so i la transformació que han viscut en els últims anys. I Sant Martí de Torroella ha celebrat aquest diumenge la primera fira Cos i Ment. Els actes centrals es van celebrar diumenge i van incloure una fira d'artesans amb diferents tipus de productes i també s'hi va celebrar un taller de pràctica de ioga o una masterclass de zumba molt participada. Aquesta primera mostra de Sant Martí també ha inclòs una mostra de cuina saludable. En esports, el camp del rugbi del Congost va viure moments molt emotius aquest cap de setmana passat. Se celebrava els 30 anys de la creació del Club Rugbi Castellet, que va ser l'origen d'aquest esport a la comarca del Bages. Va ser un pas necessari per a la creació de l'actual Club Rugbi Manresa. El cap de setmana va servir per recordar l'efemèride i homenatjar els pioners d'aquest esport a la ciutat. Des de fa uns anys, el Congost de Manresa té un camp de rugbi on es pot practicar aquest esport amb les condicions mínimes necessàries. 30 anys enrere, quan es va fundar el primer club a Sant Vicenç de Castellet, es va haver de recórrer a un espai cedit i a uns pals de fusta que d'origen aguantaven fils de telefonia i que en el seu moment van permetre marcar els pals necessaris per practicar l'esport de la pilota oval. Sergi Martínez va ser un dels impulsors quan exercia de professor de gimnàstica a l'Institut de Sant Vicenç de Castellet. En Josep José López Navarrete, del restaurant Pata Negra de Sant Vicenç de Castellet, que es va animar doncs, a invertir uns diners i en va pagar tres equipacions i llavors només calia un camp. Vaig parlar amb en Manel Sánchez, president del Centre d'Esports Manresa, com havia estat el meu pare amb anterioritat,
i va dir, això és fantàstic. L'Hermínia Hernández, una altra de les fundadores, vivia amb il·lusió la celebració dels 30 anys de rugbi al Bages. A més d'emoció, és una satisfacció increïble de veure com continua els valors del rugbi, perquè aquesta canalla és fantàstica. Els que vam intentar i que vam aconseguir transmetre als alumnes del Sergi de l'Institut i que bueno, ara són els pares de la canalla que estan jugant i gaudint d'aquests valors que dona l'esport del rugbi. El Club Rugbi Manresa continua tenint una vida social activa i la seva escola garanteix la continuïtat de la pràctica d'aquest esport a Manresa. El poble de Santpedor es prepara per celebrar la seva fira anual de setembre. Durant la Fira de Sant Miquel, els visitants poden gaudir d'una àmplia varietat d'activitats, un mercat d'artesania i productes locals amb parades que ofereixen des de marmelades i embotits fins a artesania i bijuteria. Dijous es farà el primer sopar popular de l'albergínia blanca i en parlem avui a l'Apunt. Estem amb l'alcalde de Santpedor, Agustí Comas, per parlar d'aquest cap de setmana, la Fira de Sant Miquel. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Jo dic el cap de setmana, però dijous hi ha una engegada forta, perquè Slow Foods té previst fer a Cal Llobet el sopar de l'Albergínia Blanca, un sopar per un centenar de persones, i en el que l'Albergínia, que és autòctona de casa nostra, del Bages, serà la protagonista. Com ha anat això d'aquest sopar? Bé, això és una de les novetats que tenim aquest any a la fira. Com molt bé dius, doncs, la fira no és només el cap de setmana, sinó que passen coses durant tota la setmana. Ja el cap de setmana anterior ja hi ha hagut activitats. I una de les novetats, no, més destacades, doncs, és aquest sopar de l'Albergínia Blanca. De fet, surt d'una conversa, no, de veure on acabàvem de ficar les temporades gastronòmiques que s'estan realitzant, i la de tardor, doncs, bueno, es va arribar la proposta des de l'Ajuntament, i evidentment jo que sóc un ferm defensor del producte de casa nostra, més lligat, no?, històricament, que hi ha hagut un plat a Santpedor de cabra estofada i tot, doncs, bueno, ho hem vestit una mica en aquest sentit de recuperar aquest plat lligat amb l'Albergínia Blanca, i que és producte també ara de tardor, i que encaixava molt bé també amb l'essència de la pròpia Fira de Sant Miquel, no? Amb recuperació de productes naturals, ecològics, artesania. Per tant, bueno, l'entorn lligava, i a partir d'aquí, doncs, encantats de que proposessin Santpedor, nosaltres oberts a fer-ho, i com molt bé deies, doncs, ho farem a Cal Llobet. L'idea és fer-ho a l'exterior de Cal Llobet, ja està adequat també, també és un espai on també hi passaran coses al cap de setmana, i semblava que si el temps acompanya, fer-ho a fora, i si no acompanya tant, doncs entrem a dintre. I l'idea és aquesta, no?, que una de les quatre temporades gastronòmiques aterri a Santpedor, i a més amb producte fet, no?, per restauradors de la comarca, amb producte de proximitat. Tenim alguns productors del propi poble que també estan posats a dintre. Per tant, bé, era com, no?, unes sinergies molt que ens encaminaven a poder-ho fer, i contents de que es pugui fer. Què significa la Fira de Sant Miquel per Santpedor? És com una segona festa major, té un concepte, doncs, més de fira artesanal. Què és per Santpedor? No ho hem vestit mai com una segona festa major, però al final ho acaba sent, no? Acaba sent una mica, tot i que amb un altre sentit, no? Perquè s'hi barreja, evidentment, com deies molt bé, propis elements d'una fira, com pot ser, no?, els firaires que hi ha el diumenge, però que al llarg dels anys anant creixent amb moltes activitats que fa que al final agafi més dies que la pròpia festa major, i quasi bé amb el mateix nombre d'activitats. Però sí que és veritat que per Santpedor és un punt de trobada el cap de setmana de fira, de gent que ja no hi viu, que venen amics, portes amics a que la veguin. Penso que és en aquest cas, jo l'he vist com una fira molt, molt agraïda, no? És una de les activitats que fem com a poble que és molt agraïda. També ho és la festa major, o Santa Anna, la patrona, etc etc. Però sí que la fira ho vivim, no?, almenys jo personalment, i crec que molts dels santpedorencs i santpedorenques ho viuen com un acte molt agraït, de retrobament, de que la gent surt al carrer, que et trobes amics, com et deia abans, familiars que venen, familiars que porten amics per conèixer el poble, i ha anat creixent, no?, en tots els àmbits, amb la part de cultura popular, evidentment, però amb la part d'artesania dels propis productors locals, amb exposicions, bé, en aquest cas amb tallers que passen durant la setmana, o en aquest cas amb aquesta nova novetat de portar el producte, no?, local també a que la gent el conegui.
Bueno, jo en resum seria que és un, bueno, que és un cap de setmana molt agraït per tot el que hi passa. Hi ha moltes entitats que hi participen, que col·laboren? Sí, de fet, durant tot el cap de setmana, des de la Taverna Popular, que es fan també des de les entitats, des de la Trobada Castellera, que aquest any venen els Minyons de Terrassa, per també una colla que fa castells de gamma extra, que no ho tenim gaire vist, no?, en els pobles, per tant, important que vinguin els castellers, en aquest cas, no?, a través dels castellers de Sant Padó. Hi ha un correfoc amb una encesa del timbaler que es va encetar l'any passat, molt espectacular, que, per tant, no?, la colla dels Bous de Foc de Sant Padó, doncs, també hi es mercen molts esforços. Els 40 anys dels geganters, aquest any també, que venen moltes colles, ja tenim previst més de 400 persones només de les pròpies colles, que ens ha obligat a canviar una mica el recorregut i el punt final, perquè l'afluència de gent, doncs, ens ha, no?, a nivell de seguretat, doncs, canviar-ho. Les entitats molt... hi ha el SAC amb la part artística, bé, en general moltes de les entitats hi participen, i si no directament també, no?, fent la seva parada durant el recorregut, que ja tenim un carrer també per les entitats, i aquest any també una de les altres novetats és que també hi ha un espai pels artistes locals, que això no ho teníem, i per tant també donem visibilitat a que els artistes locals tinguin la seva parada. Evidentment, una fira és economia, i jo no sé si els establiments, els comerços, també gaudeixen de poder fer més calaix. No sé si obren també els diumenges o només el dissabte. Sí, obren, bueno, al revés, no? Establiments que igual el diumenge no obren també aprofiten el dia de fira per obrir, perquè tot passa al carrer. Llavors, bé, al passar tot el carrer, doncs, fa que la gent hi hagi molt moviment i que aprofiti per venir el dia, doncs, el que ve de l'hora al matí perquè va a esmorzar, o el que es queda a dinar, o el que ve a la tarda i aprofita per sopar, no?, o berenar, diguéssim. Per tant, sí que és un dia que al passar tot el carrer, doncs, sí que té una repercussió pels establiments del poble. Uh-huh. Que els propis establiments ja, no?, els que en restauració també obren aquell dia, també fiquen la parada. És una promoció també del comerç local. I pel que fa a l'aparcament, perquè, clar, tot el centre, evidentment, està tancat. Hi ha lloc suficient per aparcar? Sí, perquè tenim... hi ha uns aparcaments dissuasoris que ja hi són sempre, però, per exemple, a la carretera Navarcles, per entendre'ns, al costat del camp de futbol vell, que és un aparcament que és per camions habitualment, doncs en aquest cas l'alliberem, i és per totes les persones que es vulguin desplaçar amb cotxe a Sant Padó. També n'hi ha un altre a la carretera de Callús. Bé, hi ha diferents aparcaments que, més o menys, com que també és una fira que hi ha molt moviment i que tens molts punts d'entrada, no hi ha un sol punt d'entrada que has d'entrar per la fira per allà, sinó que tot al voltant del casc antic, no?, tal com està concebut, que té molts carrerons i carrers, qualsevol punt del poble que aparquis tens entrada directa al casc antic. Per tant, sí que hi ha uns aparcaments, no?, senyalitzants, grans, però que pots anar per qualsevol punt del poble fora del casc antic, que puguis aparcar i tens entrada a la fira. Per tant, això també és un avantatge. Doncs escolta, alcalde, que vagi molt bé aquesta fira, i sobretot, no sé com teniu la crida feta per al sopar, però que es vagi apuntant gent. Ja, no, i tant, és una prova, no?, que per nosaltres també és important, i per tant volem que funcioni molt bé, que la puguem repetir els altres anys, i des d'aquí convidar-vos a venir al sopar, però a tot el cap de setmana, que sembla que el temps ens acompanyarà, per tant... Home, l'estiuet de Sant Martí, l'estiuet de Sant Miquel, Miquel, en sí, aquest esperem, cas. Esperem que sí. Diu que sí, són les dues puntes que encara fa bon sí, temps. Sí, hem tingut anys de tot, també. Sí. Algun any ha plogut? Sí, va haver un any que al migdia vam haver de ja suspendre-ho tot, de la pluja que feia, que va ser horrorós. També sap greu, no?, pels firaires que venen aquell dia, per tot el que suposa, per la feina de les entitats que comentàvem. Però bé, al final no ho podem... És una cosa que no podem controlar, i esperem que no la podem controlar mai. Esperem-ho. Però tot i això farà bon dia i la companyia serà bona. Per tant, convidar-vos a totes i tots a venir a Sant Padó. Ja des d'aquest dimecres que hi ha activitats fins al diumenge, que també tenim el Quim Mas Ferrer, que ens visita el diumenge a la tarda, que aquí sí que la venda d'entrades està sent molt bona. Per tant, convidar-vos a que mireu el programa i que gaudiu de la Fira de Sant Miquel de Sant Padó. Sí. Molt bona fira, ja ho sabeu. Aquest cap de setmana teniu una Fira de Sant Miquel, una cita ineludible en la vostra agenda. Amb això acabem. Ara, a continuació, us deixem amb la previsió del temps. Amb vostès, si ho volen, ens retrobem demà, puntuals, a les 8. Que vagi molt bé.
Hola, què tal? No a tot arreu ha acabat netejant encara l'atmosfera aquest dimarts, perquè aquesta tarda, i de fet en aquests moments, encara s'hi han produït alguns xàfecs o algunes tempestes. Sobretot ha estat a la banda de Girona, on aquesta tarda s'hi ha animat aquesta atmosfera. I la notícia de les properes jornades serà que, si semblava que anàvem cap a la tardor, doncs el que farem és recular cap a l'estiu. I el motiu d'aquesta pujada de temperatura serà que s'obre la porta de l'Atlàntic. Això què vol dir? Doncs que les pertorbacions començaran a entrar per on solen entrar i a casa nostra es tradueix en vents de ponent, en vents secs i en vents càlids. Així estarem demà i el dijous. Després, el divendres, tornarà a baixar aquesta temperatura. Mentre hi hagi la porta de l'Atlàntic oberta, s'acaba l'aixeta o es tanca l'aixeta de moltes comarques, almenys els propers dies. Però mireu, mentre no arribi l'Atlàntic, tenim situacions mediterrànies. I una bona mostra són aquestes grans explosions, literalment, de núvols, com per exemple aquests que ahir a la tarda fotografiava des de Sant Celoni en Miquel. Núvols de tempesta molt aparatosos mirant cap a l'Alt Maresme i sota d'aquests núvols tan macos vistos des de fora queia el cel. I aquesta tarda, ja diem, encara hem tingut algun xàfec a Girona. Tot això s'acaba, i és que demà ja els núvols no vindran des de la Mediterrània ni es formaran a sobre, sinó que seran núvols que vindran des de ponent, però molt esquifits. El que hi haurà el dimecres al matí, si de cas era alguna boira, on aquesta tarda doncs han anat caient algun xàfec, a les comarques de Girona, cap al Ripollès sobretot, i la Garrotxa, o a la comarca d'Osona. Aquests núvols baixos que es desfaran de seguida, i d'altres que deixaran el sol velat, emblanquinat. Només al Pirineu Lleidatà els núvols seran més gruixuts. Hem de destacar també del dimecres al matí que ens haurem d'abrigar una mica més, per tant molta gent es queixarà si surt amb bermudes al carrer. En canvi, la tarda del dimecres, la gent que surti amb bermudes triomfarà, perquè la tarda serà molt suau, de fet puja la temperatura a tot arreu i on més ho farà serà les comarques de la costa i prelitoral de Barcelona i a la Costa Brava, aquí amb més vent de garbí que farà que l'estat del mar es vagi alterant. Els núvols més gruixuts arribaran ja al vespre a les comarques del Pirineu Lleidatà, on s'hi espera fins i tot alguna pluja molt poc destacable. I l'avanç de previsió cap al dijous i cap al divendres ens porta a aquestes dues Catalunyes. Núvols i pluja al nord de Lleida i calor de més de 30 graus a Girona. I el divendres comença a baixar una mica la temperatura una altra vegada. Que vagi bé!